Un dia va dir la Caterina: «No ho trobeu? Ara la gent riu menys que abans». I ningú, tret d'ella, no sabia, de moment, si ho trobava. Però tenia raó. La Caterina tenia raó. Finalment hi vam caure. Sense saber per què, sense saber nosaltres per què, la gent riu una mica menys cada dia que passa. Després vam girar full, exteriorment només, per tornar als grans temes de conversa. Fa temps que no ha plogut i el per què no sortia. M'agrada més l'estiu i el per què no sortia. Anem pujant els fills i el per què no sortia. La Caterina tenia raó i el per què de la seva raó no sortia.